Sant Pol de Mar ha acollit durant els dies 17 i 18 de juny la seva tercera fira gastronòmica, que només ha significat que ha estat ben consolidada al poble per la seva valoració entre els ciutadans. Divendres 17 ha estat la inauguració de la fira amb el tall tradicional fet per l'alcaldessa Montserrat Garrido, la qual va estar acompanyada per les paraules d'Isaac Albert, diputat delegat de Comerç, a Miquel Ángel Escobar, delegat del Govern a Barcelona, i en Robert Garcia, regidor de Promoció Econòmica, Fires i Comerç, que ha explicat algunes innovacions aquest any. Doncs sí, aquest any a la tercera edició, com que l'any passat ja vam veure que va venir molta gent, doncs el que hem fet de cosa més diferent ha sigut convidar també els maduixaires dels pagesos que tenim aquí a la vila. Per tant, hem incorporat això i després també els vins de la D.O. Alella. Llavors, enguany també tornem a apostar pel tema de la música en viu, les dues nits, avui fins les 12 i demà fins la 1, i doncs esperem que vingui molta gent, perquè al final el temps ens ha respectat, vull dir que esperem una gran afluència de gent com l'any passat, que va estar entre 2.000 i 3.000 persones. A partir de les 8:30 de la nit, amb el comiat de l'alcaldessa, els ciutadans del poble van poder gaudir de l'aperitiu, acompanyats de música proporcionada per les bandes Marlai Acústic i la Dixie Band. Els veïns del poble s'han mostrat molt participatius amb l'acte. Sí, en San Pol todos ferias muy bonitas, todos muy bonitos. Sí, claro, porque aquí gente de Cataluña tiene muy buen gusto de gastronómica, de cocinar. Joan, muy buen cocinero. També. Ens agrada menjar i cuinar. Es la verdad, porque aquí, yo desde otro país, y puedo decir que aquí en Cataluña, cada persona tiene muy buen gusto de cocinar. És com un arte. Gastronomia, Maresme i País s'han barrejat aquests 2 dies per tal d'apropar la cuina catalana tradicional als habitants.